Xbox. Runga i compra-ho ja! Com esteu, amics meus? Sí! Jo també estic bé. I sabeu per què? No! Perquè avui presentem un producte molt innovador. Hola, Tom. S'acosta el teu aniversari, oi? I suposo que ho celebraràs amb els que més t'estimes. Però, Michael, si saps que tota la meva família va morir intentant batre el rècord d'aguantar-se la respiració. Vaja, em sap greu. De totes maneres, n'has d'estar molt orgullós de la teva família. Com? Al final va batre el rècord, oi? Vaja, home, aquest serà l'aniversari més trist de la seva vida, oi que sí? Sí! Doncs estàs de sort, Tom, perquè avui us presento... la família inflable! Corre, Tom! Corre amb la teva nova família! Amb aquesta família inflable podràs anar a tot arreu acompanyat i ser... una persona normal! La família inflable surt a la venda en tres mòduls. Una figura femenina que representa la teva dona, una figura amorfa que representa la teva sogra i una figura de mida més petita que representa el teu fill. Tom, compta amb els ventiladors. Oh, no! Pobre fill meu! La família inflable. Gràcies a la família inflable puc tenir una vida familiar d'allò més normal. Ara no hi ha ordre d'allunyament que m'ho prohibeixi. Oi, reina meva? Ha dit que sí. La família inflable. Ja ho veuen! Amb la família inflable tots són avantatges. A més, si ets dels primers de trucar, t'enduràs de franc la Sandra, una amant inflable completament gratuïta. I amb aquest simple complement, podràs transformar la Sandra en... Sandro, el transvestit inflable. Truqueu ara! Què espereu? Truca i compra-ho ja!